Doncs bona tarda a totes. Va ser un honor que des de la Fundació i des del BIS se'm convidés a moderar aquesta taula de la recerca a les grans corporacions. Jo soc la Meritxell Teixidor, soc la CEO de Gate to Brain, que sens dubte no és una gran corporació, però una mica mostrava també aquest canvi de que jo vaig començar estant 15 anys a l'IRB i des de fa un estic a Gate to Brain, que és una iniciativa que surt de la recerca pública, un dia fa el salt a la creació d'una empresa. Amb les 100 científiques he participat a les tres edicions, en formats diferents, i per això ja saben que segur que diria que sí. Volia convidar-vos o presentar-vos a les persones que tindrem a la taula rodona. La primera és la Virginia Palacios. Virginia, a veure si et veiem. Virginia? Estic aquí. Vale, Virginia. Pues la Virginia és la directora de màrqueting en 3D d'HP. La Virginia porta 20 anys a HP fent aquest càrrec i realment també una cosa que a mi m'ha agradat perquè quan jo li he dit descriu-te Virginia, no? I a part que m'ha descrit que tenia 2 filles, de 9 i 14 anys, doncs que també m'ha descrit que dedicava molt temps a potenciar les dones dintre d'HP, no? Que pot ser un tipus d'empresa que a vegades costi de treure el talent femení, com ens passa molt. La segona persona que us volia presentar és la Meritxell Cosidó. La Meritxell Cosidó és una enginyera industrial amb més de 15 anys d'experiència. Meritxell, estàs per aquí? Hola, sí. Hola, Meritxell. I porta 12 anys ja a Sener. Sener és una enginyeria i ella és responsable dels projectes internacionals d'aquest àmbit ferroviari, no? Que a priori també tornaríem a pensar que és un món més masculinitzat i això ens ho comentarà la Meritxell, a veure si és així o quines coses van canviant. Dintre de Sener, la Meritxell està molt involucrada en el que és la innovació, i de fet ja porta un any coordinant el que és el motor d'innovació de Sener, el que és el cor de com es fa la innovació a Sener en aquest ecosistema d'Open Innovation o altres ecosistemes. La següent persona que us volia presentar és la Susana González. La Susana, hola Susana. Hola. Hola Susana. La Susana és llicenciada en Ciències Ambientals i doctora en Química Ambiental i treballa a CETAQUA. CETAQUA és el Centre Tecnològic de l'Aigua i allà ha estat és la responsable tècnica i de fet va entrar-hi ja treballant més des del Project Manager, però ara està com a responsable tècnica. També us volia presentar la Eva Orell. La Eva, a veure si la tenim. Hola. Hola, Eva. Hola, què tal? La Eva és també enginyera industrial, no? I va començar fent consultoria, fins que un dia va aterrar a Allianz, no? I allà porta 13 anys. En aquests 13 anys ha fet diferents tasques, però des de l'1 de gener és la responsable d'operacions i transformació. Això sempre l'ha fet estar molt lligada a el que és projectes estratègics, digitalització, innovació, tot aquest món dintre de la companyia. I per últim, us volia presentar a la Núria Bonastre. La Núria. Hola, Núria. Bona tarda. Bona tarda, Núria. La Núria, no sé traduir el nom, és Global Technical Key Account Manager a BASF, dintre d'una part que és les solucions per a la neteja industrial i institucional, els productes de home care. És llicenciada en Químiques i va fer el doctorat en Ciències Químiques i en seguida, amb un doctorat que té un títol d'aquells que tots els que hem fet el doctorat, el nostre títol el podíem compartir un dia i riure, que són aquelles coses tan específiques, de com l'obtenció de metà a partir de la degradació anaeròbica dels purins de porc. I clar, quan un comença a treballar en una cosa tan concreta, no us dic el títol de la meva, penses això cap on em portarà? Doncs la va portar a liderar un laboratori de detergents a Henkel durant molts anys, després a Cognis, a Espanya, Portugal i al Magreb, i ha anat fent aquesta transició cap ara a estar a BASF. Gràcies a totes. Jo volia començar llançant 2 preguntes. Faré 2 preguntes i apretaré una mica les ponents. La primera és que si tinguéssiu algun exemple, perquè a mi m'ha agradat molt la taula que han fet, la discussió que hi havia, o la xerrada que hi havia entre la Núria i l'Anna, de com qui apreta qui. És la recerca pública la que dona exemples a la indústria, és la indústria la que posa reptes, i m'agradaria si em poguéssiu donar algun exemple d'aquesta integració de la recerca pública a les vostres empreses, i com això es combina amb
amb la I+D interna? Es veu com una cosa externa que arriba, més reticències? No sé si, Virginia, si tu tens algun exemple que ens poguessis explicar des Sí. d'HP. Sí, quizá te puedo poner un par de ejemplos. Déjame que te hable un par de minutos del centro que tenemos de RID en Sant Cugat, de HP, que en algunos casos nos ha ocurrido que no es muy conocido. Es un centro de desarrollo de I+D a nivel mundial para dos negocios, el negocio de 3D, tanto de plásticos y metales, como el negocio de gran formato, y es un centro que tiene 700 ingenieros. Entonces es un centro desde un punto de vista de investigación, es el más grande que tenemos de R&D fuera de Estados Unidos en la compañía, y realmente el número de patentes y el número de productos e innovaciones que sacamos al año es bastante espectacular, ¿no? Entonces, una cosa que me resulta bastante interesante es, estaba viendo el número de personas que se estaban conectando a esta sala respecto a las otras, porque a veces parece que en las grandes corporaciones no hay investigaciones, ¿no? Y a lo mejor es cierto que hay una parte de investigación básica que quizá no es lo que hacemos, lo harían más los labs en nuestro caso, pero sí que es cierto que lo que es investigación aplicada y desarrollo de cosas muy complicadas lo estamos haciendo, y lo estamos haciendo mucho, ¿no? Hay un par de ejemplos que nos gustaría compartir. Uno es con el Departamento de Ciencias de la Computación de la UPC, donde hemos cogido unos algoritmos que ellos habían desarrollado para optimizar unos cálculos, y es una parte de uno de los productos que nosotros hemos introducido. Y luego estamos empezando también a lanzar doctorados industriales en la parte de 3D de metales. Hemos ganado un concurso para la Comunidad de Madrid con el Instituto IMDEA de materiales, me lo estoy leyendo porque no estoy directamente involucrado en ello, sobre la caracterización de las green parts de metales. Entonces, creo que sí que tenemos casos de éxito, creo que también podemos estar más cerca de las universidades, y un poco lo que nos pasa ahora es que no hay una estructura, y es más cada uno de nosotros. Yo soy ingeniera electrónica y de telecomunicaciones y he estado muchos años haciendo de ingeniera, y tiramos un poco de quién es nuestra universidad, ¿no? Entonces, lo que nos pasa es, dentro de estos 700 ingenieros hay un porcentaje muy alto que son PhDs, y realmente nosotros, por ejemplo, sí que valoramos una persona que haya ido más allá del máster y haya hecho una investigación en concreto de una cosa. Por ejemplo, para la parte de 3D de metales hemos contratado muchos PhDs que entendían, porque al final cuando estamos haciendo las piezas estás fundiendo y necesitas entender a nivel molecular qué está pasando y cuáles son todas las fases de cristalización, y qué pasa si subes la temperatura o la bajas, pones este aditivo, pones el otro. O sea, realmente parece que hacemos impresoras y es como un producto fácil, pero tienes que entender muy bien la ciencia y a un nivel muy, muy profundo para realmente poder hacer el producto. Entonces, creo que quizá no hemos aprovechado toda la capacidad que hay en las universidades, pero sí que vamos haciendo algún experimento. Pero es algo a lo que siempre estamos abiertos, y muchos de nuestros ingenieros incluso dan clases en la universidad y proponemos proyectos final de carrera y proponemos pequeñas cosas, quizá no de una manera muy estructurada, pero creo que es una oportunidad que deberíamos aprovechar. Gracias, Virginia. Es ejemplo, ¿no?, de cómo sí que hay esa salida, ¿no? Y que realmente la gran empresa necesita esos doctorados que entienden la base, ¿no? De, como dices tú, Es cuando se investigación funde, aplicada, pero con ¿no?, una base científica muy, se muy debe conocer. fuerte. A mí me gustaría compartir con Susana si tenía también algún caso ahora me lío, Sí, en gracias, Zetacua, Mercè. sí, es que entre todos nos veo y todo en Zetacua, ¿no? ¿Alguna experiencia de esa, de cómo la investigación o cuál es el rol de Zetacua, ¿no? Sí, para mí un poco el ejemplo de cómo aplicar esa investigación básica, o esa investigación que muchas veces se realiza en las universidades. Quizás somos un ejemplo, es Zetacua, el sitio donde trabajo, el Centro Tecnológico del Agua, que al final fue creado un poco para esa investigación básica, llevarla a una investigación aplicada y a la empresa. Ya simplemente nosotros, bueno, el formato que somos una fundación privada y tenemos 3 patronos. Uno de ellos es Aguas de Barcelona, que sería la representante de la empresa,
Y luego estaría el CSIC y la UPC, que al final pues, bueno, tenemos dos ejemplos de esta investigación básica, de estos desarrolladores de la investigación básica y cómo, bueno, aunando los desarrollos de uno con las necesidades de otro, pues podemos llegar a poder aplicar esta investigación y llevarla a mercado. Y bueno, pues por poneros algunos ejemplos, al final, bueno, trabajamos temas bastante distintos, por ejemplo, lo que estaba explicando la Virginia. Nosotros estamos más pues, en el mundo del agua y por ejemplo, pues, bueno, hacemos proyectos, por ejemplo, para temas de tratamiento de agua, sistemas que nos permitan pues, depurar o potabilizar las aguas de forma más eficiente o recuperando pues, ciertas que podríamos considerar subproductos de estos tratamientos. Pues bueno, es investigación que en muchos casos empezó en la universidad, con experimentos pues, a escala de laboratorio, pasaron a pequeños pilotos y nosotros ya en Tetagua pues, lo que hacemos es a esa escala ya piloto a nivel industrial, en una planta real y pues pudiendo probar estas tecnologías y cómo funcionan. Y si esto pues, funciona, pues llevarlos a una industrialización. Y también, pues, por ejemplo, os pondré un ejemplo de un proyecto en el que yo he trabajado más directamente. Por ejemplo, fue un proyecto muy grande europeo que se llamaba Aquavalence. Ahí había más de 40 socios, muchísimas universidades, centros tecnológicos, pequeñas empresas y estábamos nosotros con Aguas de Barcelona y cómo a través de toda la investigación que se hizo en el proyecto y en la duración de los distintos años del proyecto, pues empezó desde una investigación básica. El proyecto estaba focalizado en desarrollar tecnologías que nos pudiesen permitir hacer un control más eficiente de los patógenos que hay en el agua potable y así pues tener un agua potable más segura. Pues bueno, como dentro del proyecto pues se desarrollaron distintas tecnologías que finalmente, pues bueno, Aguas de Barcelona, por ejemplo, a día de hoy en su análisis rutinario de laboratorio, gracias al proyecto, pues cambió ciertas tecnologías, las está aplicando y bueno, esto ha llevado pues que se pueda detectar pues más la contaminación microbiológica de formas más rápidas y más eficientes. Pero bueno, para mí es innegable pues, que este vínculo tiene que existir entre la universidad y la empresa. Gracias, Susana. En el fondo es un ejemplo de cómo esos dos mundos pueden trabajar de la mano, ¿no? Y es donde se acerca a la realidad, ¿no? No sé si me parece, quería mirar una cosa. Sí. Nuria también nos podría explicar algún ejemplo, ¿no? de cómo en BASF se ha hecho a veces esa transferencia desde la universidad, cómo se incorpora a BASF, ¿no? No sé si Nuria está ahora por aquí. Bueno, en el caso de mi empresa, BASF es una empresa global que per se ja té un desenvolupament i una recerca. Hi ha més o menys un 10% dels empleats que s'estan dedicant a recerca, molts a recerca aplicada, però també hi ha gent ja amb recerca bàsica. Llavors, a BASF, a nivell mundial, es col·labora amb més de 300 universitats i instituts d'investigació perquè creiem que això és bo en els dos sentits. Cada part es beneficia. El que necessitem nosaltres és l'expertise en diferents tecnologies, en ciències de material, en simulació, en intel·ligència artificial i amb noves maneres d'enfocar la recerca. Però, per altra banda, els investigadors de BASF també tenen el seu coneixement científic perquè hi ha moltíssima gent fent recerca de base, però també tenen l'experiència que això s'ha de traslladar d'una manera que acabi donant solucions tècnicament factibles, perquè en el fons nosaltres som una empresa que volem donar solució sostenible i solució innovadora i amb un termini de temps curt. Llavors, jo crec que aquí, per lo que estem veient, és una situació de win-win, perquè estem empenyent a la universitat cap a alguns aspectes que ells potser tindrien més llunyans o que no li veurien un final tan pràctic i alhora ens estem gaudint de tot aquest coneixement que ells tenen que evidentment també fa avançar i sobretot una altra manera de pensar. Penseu que de fet a nivell mundial hi han creades 8 aliances d'investigació acadèmica, més o menys la meitat a Europa, un 25% a Àsia i un 25% a Estats Units,
amb diferents universitats, i una cosa que també és bona és que també unim universitats que estiguin properes físicament, de manera que també estem creant links entre aquestes universitats per treballar projectes que després ens poden afavorir tant a elles, entre elles, al món acadèmic, com al final a l'empresa. Per tant, crec que no és un carrer d'un únic sentit, sinó que tothom se'n beneficia. Aquí a Espanya és més complicat perquè no tenim recerca centralitzada i fem més recerca aplicada, en aquest cas. Bueno, és el que estàvem veient abans, la recerca té molts àmbits, pot ser des de la bàsica fins a l'aplicada, i és important. És com l'experiència dels doctorats industrials. Jo crec que la persona que fa un doctorat industrial té el privilegi de conèixer des dels inicis de la seva carrera aquests dos mons, i que és interessant. Quan abans comentàvem a la taula, no és que potser no hi ha espai per tants doctors. Espai a on? Potser no hi ha espai a l'acadèmia per ser catedràtic, però espai per doctors pot ser que aportin altres coses a altres àmbits, no? De fet, dels doctors que jo vaig... Pero hay mucho espacio para doctores en la empresa privada. Hi ha moltes empreses que ho valoren. Evidentment, també estic d'acord amb que no és necessari sempre, però sí que és valorable. I a vegades pot ser que hi hagi un gran canvi. Un dels doctorants que vaig codirigir la tesi, el Bernat Guixer, és el químic del celler de Can Roca. Vull dir que, no sé, suposo que els pèptids li van servir d'alguna cosa, però suposo que era la seva manera d'element científica com portar un laboratori, que en el fons la cuina del celler de Can Roca acaba sent un laboratori, no? Per això dic que els doctors caben a molts llocs. Ara fem canviem de cara del prisma. Ara intentem pensar al revés. Intentem pensar exemples on l'empresa és la que ha tirat el repte, no? Allò que comentava abans l'Anna Bosch, de necessito utilitzar menys plàstic, necessito passar cartró, però necessito que sigui més fi, que sigui diferent, i amb aquest repte, on vaig? Vaig un dia i pico la porta de l'acadèmia o ens coneixem d'alguna forma? I m'agradaria molt que la Eva ens expliqués algun exemple. Eva. Doncs a mi m'agradaria compartir amb totes vosaltres un cas molt bonic, sobretot per l'època en la que estem ara, de pandèmia, i és una història molt maca d'uns enginyers catalans, eren un grup de 8 enginyers que van crear una empresa fa pocs anys que es diu Protofy, i van decidir, just quan va començar la pandèmia, fer alguna cosa per ajudar, no? I es van ajuntar i van treballar per fer un prototip d'un respirador d'emergència, molt simple, un low-tech, i per solventar el problema de les UCIs, el problema que hi havia de sobrecàrrega a les UCIs. I van començar amb un prototip molt bàsic, van desfer el seu microones i van començar a mirar el motor, i al final el prototip que van fer, l'inicial, es va basar en un motor d'un eixugaparabrises i un part de la fusta de les parets de la seva oficina, i van crear el prototip. El van penjar a YouTube i es va fer viral. Llavors, els hi van començar a contactar metges de tota Espanya i després l'Hospital de Can Ruti i el Clínic per veure com es podien fer servir aquests respiradors, no? El que va fer també el Clínic és posar-se en contacte amb la SEAT, que en aquell moment tenia una línia parada, i per tal de fer tota la producció en línia, no? I SEAT va posar en marxa 150 persones i des que ens van tancar, que va ser el 14 de març fins al 26 de març, o sigui, només en 12 dies, es van fer diversos prototips i la versió 14 va ser la bona, i el dia 12 de començar la idea, un pacient ja estava provant el respirador, no? El que va fer Allianz en aquest projecte, o la manera d'apoyar, és que quan es va veure de seguida tota aquesta idea, perquè es va començar a fer viral, ens vam posar en contacte amb aquests nois, que al final són joves enginyers que estaven treballant per fer això, per veure com podíem ajudar en el projecte. I al final el que va fer Allianz és aportar per aconseguir que això es fes internacional. El projecte, al final, el que van fer ells és penjar-ho a la xarxa del prototip, com tota la guia de com es podia construir, i Allianz els va ajudar a extendre aquesta idea a més de 60 països al món.
necessitaven ajuda perquè volien donar suport 24 hores per poder cobrir aquests 60 països i al final va ser una mica l'aportació que vam fer des de la companyia. És un projecte molt maco, jo us animo a tothom a mirar. Es diu Oxigen, el respirador, i podeu trobar a YouTube vídeos i una mica la història d'aquests nois que realment són les coses que val la pena ajudar a que tirin endavant. No? Sí, no, clar, és aquests casos, no? On una cosa és la frescor, no? La frescor que pot ser 4 persones amb una iniciativa, no? Però ja la gran corporació pot ajudar amb la infraestructura, no? De dir, bueno, ja quan això ho vulguis fer virar, fet com la SEAT, no? És a dir, tu no pots muntar una línia de producció del teu respirador en 4 dies ni a l'acadèmia ni a un laboratori acadèmic, però és com cada un té els seus punts febles i els seus punts forts i és un exemple molt bonic de remar tots junts. Sí, y esto es un poco nosotros también con lo de COVID, creo que fue una oportunidad de ver estas colaboraciones entre hospitales e ingeniería. Nosotros también, como cerramos el lab, no éramos una actividad que tenía que ser. Nos pusimos también al servicio de hospitales y acabamos imprimiendo millones de piezas de 3D que dimos por todos los hospitales de Cataluña, un montón de cosas en Estados Unidos. Y al final creo que fue la primera vez que nos dimos cuenta de cuando nos ponemos todos juntos con un foco, la capacidad que hay, ¿no? Y claro, nosotros de medicina sabíamos cero porque tenemos muchos ingenieros, pero no sabíamos de medicina y muchos doctores no tenían ni idea de ingeniería. Entonces necesito esto, era como la carta de los reyes, ¿no? Necesito que me hagas una pieza que conecte no sé qué con no sé cuántos. Les hacíamos varias, las prototipábamos, se las íbamos enviando, iban testeando. Entonces, esta conexión entre diferentes disciplinas, cuando tienes una capacidad de ingeniería profunda, de diseño de productos, de capacidad de producción, porque teníamos un montón de máquinas solo para esto, claro, esta colaboración se da en casos de crisis, ¿no? Y de estas crisis salen a veces oportunidades, ¿no? Y una de las cosas que estamos viendo es cómo con algunas de estas compañías o hospitales con los que hemos trabajado, cómo mantener este contacto a continuación, ¿no? Porque te das cuenta de que es muy complementario lo que ellos necesitan y lo que tú puedes aportar. No es ir a ver a lo mejor la última persona, ¿no? Que es la que te dice, yo no sé de ingeniería, pero necesito que haga, es la carta de los reyes que tú comentas, necesito que haga tal, y esto que lo coge un ingeniero y dice, vale. Porque es muy urgente y no puedo tardar 5 minutos a pensar cómo lo instalo. Exacto, y luego al final tienes una llamada a la vuelta de 2 horas y le dices, mira, he hecho esto, esto y esto, ¿cuál te parece que te va mejor? Y si no, te envío las 3, las pruebas y me dices, ¿no? Este es un poco lo que se puede hacer, no? Meritxell, què ens podies aportar tu, també? Tenies algun exemple, em sembla. Sí, jo a nivell de CENER doncs, tenim diverses col·laboracions, no? Amb centres tecnològics, amb diferents universitats. De fet, des de CENER tenim un premi, que és el Premi Fundació CENER a la millor tesi doctoral, en el que participen diverses universitats i tenim un comitè avaluador a CENER format per doctors, perquè a CENER tenim, és una empresa molt tecnològica, llavors un alt volum de la gent que tenim són professors associats a universitats i també doctors. Per altra banda, també estem a diferents patronats de centres tecnològics, el patronat d'Eurecat, per exemple, aquí a Catalunya, o en el CEIT, al País Basc, per la qual cosa decidim, formem part d'una mica aquest govern d'aquests TTs, decidim quines línies estratègiques segueixen a llarg plaç, la qual cosa ens va molt bé també. I en el nou procés d'innovació de CENER, que com deies, amb el motor d'innovació en el que coordino i formem part, aquest any passat s'ha arrencat un tema de publicació de reptes interns a CENER, una mica per què? Per direccionar els nostres projectes d'innovació i no que reculls idees de tot tipus, sinó direccionar-les una mica en aquells reptes que de debò volíem solucionar. I aquests reptes interns, alguns els hem seleccionat i els hem portat a aquests CTs amb qui normalment treballem ja de per si, per integrar les seves idees, les seves solucions i fer alguna col·laboració contínua també amb ells. I per altra banda, com que tenim un històric de treballar amb alguns CTs com Tecnàlia, Tecníquer, País Basc, a Catalunya, també amb aquesta gent hem establert alguns vincles més sòlids i més a llarg plaç també, per no només establir encàrrecs puntuals de projectes que tenim, sinó per
tenir cert compromís mutu de desenvolupar línies tecnològiques també a llarg termini, no? Per compartir una mica riscos de, ostres, anem a què? Doncs no sé, a l'hidrogen, anem junts, i això com anirà? Compartir aquests riscos i a la vegada també doctorants d'ambdues parts i créixer junts en aquest sentit, no? Perquè creiem que hi ha una simbiosi molt maca entre empresa privada i el que és recerca. Sí, estás en mute, si estás intentando hablar. Sí. Y me parece que estoy al revés, pero Sí. També. ahora estoy bien. Es lo de las tecnologías. Ara una pregunta. I quin és el rol de les dones en tot això? Són bones dinamitzant que passin aquestes col·laboracions? Podem tenir un rol diferent? Pot ser que tinguem un rol diferent i som bones organitzant, som bones dinamitzant que aquests respiradors es faci viral, que HP comenci a imprimir coses. Potser tenim un rol diferent que podem aportar, no? Un lideratge diferent d'aquestes interaccions. Què en penseu? Jo personalment penso que sí, que precisament la persona dintre d'Allianz que va promoure tot això és una dona, responsable de market management, i tenia, jo crec que conjuga una mica la visió i la sensibilització, no? O sigui, aquesta sensibilitat que possiblement igual és un tòpic, però sí que està, i ho va sentir molt, o sigui, està superorgullosa d'haver col·laborat amb una cosa així tan simple per nosaltres i tan gran pel resultat que va tenir, i crec que el rol de les dones aquí és importantíssim. Com tots hem vist d'exemple, no? Durant la pandèmia, el rol del lideratge diferent que va fer la presidenta de Nova Zelanda, no? Va fer un lideratge diferent, va ser l'oportunitat que tots veiéssim que un lideratge diferent era possible, no? I jo crec que és important. Ara us faig un salt, i ara mirarem al xat quines preguntes hi ha. Us farem un salt de 5 anys. I quin programa us encantaria que estiguéssim presentant? Estem al mateix dia, d'aquí 5 anys, estem a 100 científiques, que ja són 2.500 científiques, i des del VIST i la Fundació ens presenten un nou programa. Quin programa ens agradaria que existís? Jo el tinc clar. Yo tengo un... Va, Venga, Virginia. pues cuéntanos. Tú haces muchas preguntas. Cuéntanos tu sueño. ¿Qué quieres que presentemos? No, a mí me gustaría, no lo que decíamos, ¿no? Aún yo creo que en la academia aún hay chicas que hacen el doctorado y piensan que no hay cabida después. Pues a lo mejor hace falta que os conozcan a vosotras. Que a partir de un cierto momento tengamos un mentor, una mentora empresarial. Porque la empresa es un camino más, no es el lado oscuro, es un camino más. A lo mejor nos hace falta esa network de mujeres en ciencia. No lo sé. Sí, yo un poco cojo la pregunta que hacías antes. Yo creo que las mujeres tenemos un rol quizás un poco diferente. Yo creo que actuamos en muchos casos como conectores de cosas que ocurren aquí y allí. Y estamos preocupadas quizá por hacer un impacto más allá. O sea, no por lo que ocurre hoy, sino cómo voy a mejorar el mundo, ¿no? Y no sé si es porque queremos dejar un mundo mejor a nuestros hijos o cuál es el motivo, pero yo creo que hay un punto del impacto. Y en esto de COVID, por ejemplo, estábamos como en una misión, ¿no? Vamos a hacer lo que sea para intentar colaborar de alguna manera, ¿no? Entonces, yo creo que sería ideal si nosotros hemos trabajado con muchos clientes y hay clientes, por ejemplo, en Alemania los programas de doctorados en las empresas son súper potentes. Prácticamente yo creo que como un 80% de los doctorados son doctorados industriales que están en las empresas. Entonces, una cosa que sería ideal es que pudiéramos presentar un programa donde haya esto, en lugar de científicas, pues 100 doctorandas en empresas haciendo investigación. Si nos vamos incluso más allá de 5 años, y qué nos gustaría, a mí personalmente me gustaría que cuando mis hijas lleguen al mercado laboral no sean necesarios estos tipos de eventos de mujeres en ciencia o mujeres en tecnología, porque ya están. Y entonces ya no hace falta estar conectándonos porque ya nos conocen, ya tienen role models, y esto quizás es un poco imaginación, ¿no? de dónde nos gustaría llegar. Pero al final un poco es esto, ¿no? Cuando hemos ido a los colegios
estos años pasados, ¿no? A inspirar a las niñas de sexto, de primero de la ESO. Cuando estás allí es como muchas de ellas no han conocido a ninguna mujer que se dedique a la tecnología o la ciencia, y te das cuenta que incluso yo a veces he ido a clase de mis hijas incluso más pequeñas y les he hablado de la NASA y de los cohetes y del espacio, y te das cuenta de que hay niñas que te miran como diciendo, ¡buah, yo puedo ser astronauta! Y luego las madres te dicen, ¿qué le has dicho a mi hija porque quiere ser astronauta? ¿Sabes? Y es como, necesitamos estos role models y necesitamos estar mucho más cerca para que realmente esto dentro de 20 años pues le puedas contar a tus hijas, es que yo antes participaba en una cosa que era científica, a ver si llegábamos a científicas, y te mire como diciendo, ¿qué me estás contando? ¿Sabes? ¿Por qué? Esto es un poco puestos a soñar. No, soñar es gratis por ahora. No, y además se tiene que trabajar. Para que los sueños pasen, solo pasan si se trabajan, ¿no? Y realmente yo me acuerdo en 100 Científicas hace 2 años que una niña me preguntó, ¿entonces tú tienes familia? Y dije, pues hombre, claro que sí, no va a depender de que seas científica, te van a querer igual. A lo mejor, pero fue la pregunta como le salió del corazón en plan, ¿tienes familia? Yo, sí. Sí. No estamos en un agujero escondidas i no hablamos con nadie. Ahí con los pelos de lado. No, jo una mica com el que dieu vosaltres, realment és molt important. Per mi, un programa semblant al programa que hi ha al Repte Experimenta, però que no només fos una vegada a l'any que les dones anem a l'escola, hi ha mares, hi ha exalumnes que podrien anar a donar testimoni i jo crec que és allò típic de que es veu a vegades a la tele, el pare bomber anant a explicar el que fa i el nen entusiasmat. Jo crec que les mares anant a explicar a les escoles amb nens de primer, amb nens d'ESO, amb nens de P3 si convé, què s'està fent? Les exalumnes que han deixat l'escola, que ara estan a la universitat explicant que fan ciència, que fan tecnologia i que això és possible, ho hem de transmetre. Perfecte. Em sembla que ens estan avisant que crec que hem de tornar a la sala general. Moltes gràcies a totes. No? Moltes gràcies a totes. Ojalà l'any que ve ens puguem veure en una sala que la Núria hagi de reservar per 1.000 científiques, no? Però, si no, la ciència sempre ens anirà acompanyant i fa que sabem on som, i crear una red de científiques és molt important. La Susanna ens diu que tenim algun minut per preguntes. Anem a buscar si hi ha alguna pregunta. ¿Quines? Mira. ¿Qué cualidades buscan las empresas? Sí. Mira, así que sí, yo si quieres te respondo esta de qué buscan las empresas. Realmente hay mucho espacio para doctoradas en empresas como HP o como BASF o muchos de nuestros clientes. Muchísima de la gente que se dedica a additive manufacturing son doctorandos. Una de las cosas que para mí diferencia a una persona que ha hecho un doctorado de una que no es que ha sido capaz de llegar a un nivel de profundidad en un problema que pues una persona que ha hecho una carrera no ha llegado, y luego ha demostrado una organización y una capacidad de trabajo durante un tiempo largo. Entonces esto, al final, cuando tú estás contratando a una persona, pues estás contratando muchas cosas, ¿no? Una de ellas es los conocimientos, y por ejemplo, pues si has estado trabajando en metalurgia y nosotros queremos saber sobre cómo se funden los metales, pues probablemente cuanto más profundamente hayas llegado, más nos puedes ayudar en nuestras investigaciones. Pero después esta capacidad de organización, de tener unos objetivos, de haberte planificado tu propia investigación y haberla llevado a cabo, de alguna manera demuestra unas capacidades que después necesitamos en el día a día de la empresa. Y al final son un poco las dos cosas, ¿no? La parte más soft, que has demostrado por el hecho de haberlo acabado, la parte de presentación y tal, y luego la parte de cómo de profundo ha llegado tu doctorado. Y aquí quizá sí que, un poco, si me dejáis hacer una recomendación a las que estén pensando en hacer un doctorado, es pensar, ya que vas a dedicar varios años de tu vida a un área, cuál es la aplicabilidad de ese área después y un poco dónde estás o dónde quieres trabajar, ¿no? O sea, ya que lo haces, pues que después te pueda servir no solo para dar clases, porque realmente cuando puedes aplicar, yo lo que veo cuando hemos contratado doctores y ven
aquello a lo que han dedicado tantos meses de su vida y tantas horas en algo concreto, en un producto que va a un cliente, la sensación de satisfacción y de estar orgulloso de tu trabajo es fantástica, ¿no? Entonces, si podéis encontrar un área que os interese y que luego tenga una cierta aplicabilidad, pues fantástico. Molt bé. Alguna pregunta més que se us acudeixi? Algun somni més per d'aquí 5 anys? Yo creo que también como sueño que siga habiendo financiación para hacer ciencia, eso es una de las cosas fundamentales, que aumenten la financiación que hay. Y yo creo sobre todo también esto, que aumente este link y financiación que permita hacer este link de la universidad con la empresa, que la investigación que muchas veces no haga la universidad no acabe en un cajón abandonado, sino que haya fuentes de financiación para que esto pueda llegar a la empresa y pueda llegar al mercado y que se saque ese rédito de lo que se ha invertido en investigación. Sí, de hecho, jo crec que és una oportunitat per explicar a la gent que la ciència ajuda sempre, però que durant la pandèmia també ha ajudat molt la ciència, no? I jo crec que la població en general estava conscient d'això i no hem de perdre aquest momentum, el de que la gent diu, home, és que els científics, no? És que els científics ens poden ajudar, a part dels metges, infermeres i tot el personal sanitari. Jo potser el que aportaria a nivell de programes, subvencions, etc. A nivell d'empresa el que et passa és que tu tens un problema avui que és d'una manera i un altre dia que és d'una altra. Ara doncs em falta subvenció perquè estic en un projecte de molt risc. Ara el que necessito és un laboratori perquè tinc un producte que és molt nou, l'he de testejar alguna cosa i no tinc les instal·lacions per fer-ho. Ara tinc un cas de que, ostres, necessito aquest grup de treball, de recerca, perquè m'ajudin a fer això, però clar, aquest grup està en una universitat que la seva funció principal és la docència i per tant puc disposar d'ells un 10% a la setmana. Llavors, quin programa em van bé que en cada moment no és fàcil de saber, perquè a més els programes de subvenció tenen molta lletra petita, molts requisits, moltes condicions i és complicat seguir-los en aquest sentit. Llavors, potser el que potser estaria genial en aquest sentit és que hi hagués com algun grup, algun col·lectiu que t'ajudés a fer-te aquell vestit a mida. No, escolta, tu tens això, tu ets com a empresa, t'estàs en aquest cas, doncs deixa'm veure quin programa se t'adiu millor i què et podríem ajudar o com t'ho podríem fer. Jo penso que això ens aniria a nosaltres concretament fantàstic.